De moment estan tots, veurem quan se'n tornen. Jo encara no me crec que això agradi. A Egipte ja hem arribat de moment. Fiques a prendre el pèl amb el xeroquete que agrada. Hem arribat a Entebbe. Anem a esmorzar.
taata kyali mu kiraalo bwe yanjagala teyafaayo kyali yambala tangira bwe yanjagala teyafaayo kyali kyayibwa bangi nasiba nasula enjala teyavuga ku motoka teyazimba nyumba bambe yayagala nsasulire ebbanja wanjagala munnange basasula ebbanja nze sirina kalungi konna sirina bire byensi sibirina nedda naye nga wanjagala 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 mukama wanjagala taata wansasulira ebbanja sikalina mukama sirina bisikiriza bwe twogera ennyindo endalo sikirina nedda kale twogere haiti ez'abamerika sizirina babirye bwe twogera kuzifiga ez'abamodo sizirina nedda naye bewanjagala tewabuuza nti nasoma kyenkana bwanze mukama bwe wanjagala tewafaayo nti nakula ntyanze bwe wanjagala tewabuuza nti nazaalibwanize kale mukama wanjagala n'obika obwerere bwange munnange nonfuula omwana ne bakomerera wasiriku nsasulira ebbanja mukama wanjagala munnange sirina kalungi konna
Cuando quieras que te haga una birra. Yo me voy con... La que la faig Agustí. Aquí és on anem a dormir. L'elèctrica. Bueno, 4 musungus perduts enmig d'Uganda, perquè ara mateix no sabem on estem. Seguim perduts. Però bueno, arribarem. Seguim igual de perduts, però com a mínim ara ja estem amb gent. Aviat ho trobarem, això. Ara està Ja quasi ho té l'Eloi. Cap on, cap baix? Seguiré la vall. Jo tinc la meva verda com a sobre, Ara anem a travessar... Com es diu aquell llac, Eloi? Catxera. El llac Catxera amb això, que diuen que és una barca. No, si van a rem. Bueno, pues això és... Això és tot lo que hay. Esto es lo que hay. Un porta la barca, l'altre va xicant i I anar fent. ens queda tot això. Aquí tenim la bomba de xique automàtica, no falla mai. Uns 25 quilòmetres d'Emburo National Park. Hem acabat ja tot el que hem de fer de bicis. I res, ara lloguem ja un transport, deixem les bicis aquí fins demà i lloguem un transport per entrar a Mburu Park. Hem passat per una part que era Àfrica profunda, que no hi havia res. I això és una de les carreteres principals. Mburu National Park, fent una safari. Nois i noies, saludeu! No, farem un berenar sopar. Suposo. Una camioneta carregada de musungus. Mburu Lake. Estem a fer una caminata pel mig del parc natural de Mburu. Tots junts, Tots junts. Bueno, excepte... els que s'han quedat a dormir, no? Hem dormit aquí a les tendes. Vols dir alguna cosa en aquest moment tan especial? Estic molt trist. Com ens hem de veure, Ja acabem d'abandonar el grup, ja veieu que anem a un nivell molt alt, Vull dir, és Nivell top 10, Vull dir, el límit. no mirem preus, vull dir,
Estàs allò... Full equip. L'equip, tio. Per anar fins a Xotera, no miris preus. Mira, I has dit que quina hora fan el Barça, aquest? Gidiameka. però com podeu veure, això cada cop va millorant, Vull dir... I encara pot moure la mà. Si em cau cap avall ja la recuperaré, la càmera. Jo vaig a sobre el cul de la veïna. Bé, ja estem preparats. Començarem el viatge, l'última part del viatge amb les piqui-piqui. Boris? Are you ready?